L'any 2011, el 58% de les pesqueres avaluades al Mediterrani estaven sobreexplotades, segons la FAO. A més, Menorca disposa d'una gran tradició de pesca recreativa que es reflecteix en un increment en els darrers anys de fins a 6.000 llicències individuals. La delimitació d'una àrea protegida a la costa sud de l'illa, en concret a l'illa de l'Aire, perquè hi proliferin els recursos marins, és una petició dels pescadors professionals des de fa dues dècades, però demanen que la futura zona restringida sigui vigilada. L'opció seria que hi hagués un vigilant o dos, o un almenys 24 hores. Peques esportius, ara inclús ja van de nits. O sigui, serrien de nits, no? En superfocos d'aquests. La zona va ser declarada lloc d'interès comunitari l'any 2006, però sense cap instrument de gestió. Un estudi de l'Agència Menorca Reserva de la Biosfera d'enguany recull que té fins a 45 espècies de peixos, 5 de les quals es troben amenaçades. A més, la zona és d'un alt valor per als clubs de busseig. Les aigües de l'illa de l'Aire registren fins a 3.000 visites turístiques anuals. Jo sé que n'hi ha molts que són molt selectius i que pesquen molt bé. I de l'únic que es tracta és de guardar aquests selectius, de fer una reserva o protegir-ho de qualque manera. Jo he vist aquí el dia de quan van obrir la veda de raons, quasi 100 barques. I això són moltes barquetes. El Consell de Menorca aprovarà aquest dilluns en sessió plenària instar l'autoritat competent, el govern, que finalment declari una reserva marina a la zona.